Hola, bon dia. Avui us vull ensenyar un exercici que es diu la marxa creuada. És un exercici molt interessant per aconseguir una bona capacitat de reacció davant de l'estrès. Aquest exercici millora la capacitat intel·lectual, la concentració, la memòria, és a dir, tots els processos cognitius bàsics. Per això ens ajuda a ser molt més creatius, més intuïtius, més desperts per la resolució dels problemes. Així és que vaig explicar-vos com es fa. Primer començarem en la mà dreta i la cama esquerra. I llavors és qüestió d'anar alternant. Quan portem una estoneta, parem i canviem. I llavors fem mà dreta, mà esquerra, cama esquerra. Quan portem ja una estoneta així, tornem a canviar i llavors podem fer-ho una miqueta més dinàmic. Sempre hem d'anar fent primer creuant i després en paral·lel. També podem improvisar per darrere. I si ho volem fer encara més xulo, podem posar-nos música, que sempre és més divertit. Espero que us agradi, que ho practiqueu i veureu com podreu ajudar a integrar millor les emocions, ja que aquest exercici connecta l'hemisferi emocional i l'hemisferi racional. D'acord? Espero que us agradi i que ho poseu en pràctica. Moltes gràcies.